Però normalment es començava a fer milles i a baix, això la part dels teixits, però llavors a la fàbrica no es componia només amb els teixits, hi havia la part de la filatura. Que aquí no n'hi havia gaire, però la petita era a Can Federico, que també perteneixia a la Roconbert, que la meva mare era el que feia filatura. Llavors la filatura és com van preparant el fil. Venen les bales, de les bales passen a una altra cosa, i amb uns ovillos, amb uns altres ovillos, fins que surt el fil ja anava llavors per fer les bitlles i per teixir. O sigui que entraven les bales de cotó. Veus, és el que dius tu, que jo això no ho hagués sabut dir, perquè tu això per part de la teva mare ho coneixies, no? Sí, i jo entrava moltes vegades ja que em podia veure que anaven pobres emborrades, que bueno, no estaves, era molt borrada. Jo sabia que hi havia la filatura, però doncs que entraven bales i que no sabia això. La mare treballava les contínues. Perquè al Albert entraven bales de cotó i ja sortia la roba aliviada i sortia de botiga, i tu feia tu. Pere Fuster.